El Museu Cal Gerrer ha fet 5 anys aquest mes d'abril i per celebrar-ho avui a la contraportada volem convidar, diguéssim, l'ànima d'aquest museu, Frederic Cabanes. Frederic Cabanes, hola, bon dia. Hola, bon dia, Barona. Primer de tot, felicitats per aquests 5 anys de vida. Va ser aquest abril que vau celebrar aquest aniversari. Enhorabona. Sí, 5 anys ja hem fet moltes coses i n'hem fet moltes. Gràcies a Déu, i podem dir-ho i podem presumir d'això. I, bueno, doncs mira, estic treballant i amb la il·lusió que això es pareix. Clar, a més ha sigut justament l'aniversari, ha caigut en ple confinament, en ple estat d'alarma. Entenc que no ho heu pogut celebrar. No sé si teniu una preparació, si teniu pensat fer-ho un cop ja tornem a aquesta nova normalitat. Bé, nosaltres en el museu teníem un tema que era sobre la Marilyn Monroe, no sé si em sembla que havíem parlat amb tu en una ocasió, de que estàvem pendents de publicar un llibre, treure un llibre per Sant Jordi. Perquè Sant Jordi, el dia 23 d'abril, podia haver sortit. I teníem preparat una sèrie de presentacions i això s'ha hagut que posposar i ara tenim ja les dades. Per tant, mira, et faré una primícia perquè a partir del dia 27 d'aquest mes tenim pensat posar a la venda el famós, dic famós perquè n'hem parlat tantes vegades, llibre dedicat a Marilyn Monroe que es titula La carta secreta de Marilyn. Correcte? Em sembla que havíem parlat alguna vegada, és una cosa molt, en fi, molt, molt maca perquè nosaltres tenim aquí, en propietat, el museu, tenim un estuig d'un bolígraf i dins d'aquest estuig vam amagar aquesta carta. I aquesta carta doncs, no té ningú en sap res d'ella, només que nosaltres aquí. I ara fem aquesta publicació d'aquest llibre perquè donar a conèixer tot el que la Marilyn deia en aquesta carta. Però és que la importància d'aquest document ja no està solament el fet que fos inèdit, sinó el fet és que el va escriure la setmana abans de que la trobessin morta sobre el seu llit. No? Per tant, la fa ser un document completament rabiosament actual i tot el que ens diu allà la carta és l'última cosa que va poder dir. Per tant, a partir del dia 27 de juny, que és un dissabte d'aquest mes, el posem a venda i llavors fem dues presentacions aquí al museu. Ho tenim programat així. Evidentment, hi hauria canvis d'última hora si hi hagués alguna, per part de la pandèmia, alguna cosa. És el divendres, dia 10, fem la primera presentació i el dissabte, dia 18, la segona, fem dues presentacions per poder, el que dius tu abans, que l'aforament no sigui, no podem omplir al màxim, per tant, intentarem reduir-ho, farem l'entrada molt limitada, per tant, tots aquells que vulgueu, esteu interessats, no costa gens, tampoc, si us voleu apropar per aquí al Gerrer i deixar el vostre nom i la vostra reserva, encantats de fer-ho d'aquesta manera. Ja ho dèiem, ha fet 5 anys, allà podeu trobar, entre moltes altres coses, tots aquests objectes de la gran Marilyn Monroe. Però, Frederic, jo vull saber com neix el museu, en quin moment decidiu crear-lo? Pues, aviam, mira, el museu és un cúmul de casualitats. Una vegada ja ho he explicat aquí i ara, si vols, per el teu canal de televisió, pues, ho podem dir-ho, no? La primera cosa és que aquesta casa jo l'heredo de la meva família i, per tant, em semblava que m'ho posaven tan fàcil que tenia que fer una cosa relacionada precisament amb el bon record que ha deixat la família Cabanes en quant a la part artística, tot el que fa doncs, a l'àmbit artístic aquí a Sant Cugat. I ja sabeu que el meu pare, Miquel Cabanes, llavors hi havia el seu germà, el Francesc, que també era pintor, tots dos eren escriptors, poetes, i llavors hi havia el tercer germà, que era el més gran, que era el fotògraf. Per tant, tenien la trilogia aquesta, i amb aquesta família d'artistes i amb aquesta casa jo no podia deixar d'associar una cosa amb l'altra. I ja molt abans de que el meu pare ja morís, jo ja li deia amb ell, dic, papa, el dia que tu et moris, aquesta casa la convertirem en un museu, no? Evidentment, ell m'ho feia treure del cap perquè em deia que això era una cosa de molta feina i de molta envergadura, que ho deixés córrer, però jo sóc una persona bastant d'idees fixes i quan una cosa la veig molt clara, tiro endavant, peti qui peti. I així ho vam fer-ho. Fa 5 anys, com tu ara bé dius, vam poder inaugurar després de 10 anys de rehabilitació de la casa. La casa estava molt malament
Entre altres coses, estava plena d'inquilins, gent que hi vivia, i alguns ja havien marxat, havien deixat el pis per diferents circumstàncies, i altres doncs, vam haver d'apallar un arreglo per poder-ho fer-ho, i hem acabat la casa una vegada buida. Insisteixo, això va ser molt costós. Llavors vam començar la feina de rehabilitar, i això vam estar aquest període d'aquests 10 anys, que es diuen molt aviat, però creu-me que van ser... jo moltes vegades pensava no ho hauré pas acabat. Perquè era tan llarg. Sí que ho hem vist acabat, i a més també hi ha la figura de la Marilyn Monroe. Per què, Frederic? Mira, la Marilyn Monroe, que espera, és el de cantó, m'equivoco de cantó, això. Pels que ens esteu veient, que sapigueu que la pantalla es veu al revés del que jo interpreto aquí. Vull dir, és una cosa molt estranya. No és un mirall, que el mirall tens a la dreta i la cantó tens a l'esquerra, sinó és invertit, i això ens fa ballar una mica els nostres esquemes visuals. Per què Marilyn Monroe? Bé, abans parlàvem de la família Cabanes Alibau, que són els dos cognoms de la família del meu pare i els seus germans. El segon punt important, que no podem deixar-ho de passar, és que la casa està feta per aquesta família, aquesta... El Arpí, que mira, la façana que ara veiem aquí a la pantalla, veiem gran terrisseria d'Arpí. L'Arpí era el cognom dels terrissers, els que van fer la casa aquesta, en definitiva, i els que tenim la sort que ens han deixat per herència. I per tant, nosaltres ho podíem per menys que deixar un record d'aquests terrissers, i tenim un espai dedicat a ells. Per tant, ja són dos espais. I el tercer espai, que és el dedicat a Marilyn Monroe, en aquest cas, l'artífex de per què ha sigut això ha sigut gràcies a aquesta col·lecció que durant tants anys, estem parlant de... remuntem de 40 anys enrere, vaig començar dedicada a Marilyn Monroe, una col·lecció d'objectes, col·lecció de llibres, de revistes, de postals, tot el que és el paper, a mi m'encanta. Intento recollir qualsevol fotografia que hi ha amb ella impresa i la guardo, l'arxivar... I d'això en diem l'arxiu Marilyn Monroe Frederic Cabanes, que va de casa meva, d'on tu jo ho tenia, ha vingut a parar aquí. I ara, si tu em deixes, Laura, sí, afegiré també una primícia, perquè aquests dies de confinament a mi m'han servit per acabar de traslladar tot allò que no vaig portar fa 5 anys enrere. O sigui, però no estem parlant de dos caixetes. Avui em deia un xicot que m'ha vist tota la setmana traginant coses, però escolta, què fas de portar tantes caixes? I pensa que potser he portat 4 furgonetes plenes de material, i és tot la resta de l'arxiu de la Marilyn que encara havia quedat a casa meva i que encara quedava per resoldre, i ho he fet en aquests dies. Quins objectes són, Frederic? Quants objectes són? Són innombrables. Quins, quins? Si pots dir algun tipus d'objectes. Sí, molt bé, Laura. Bé, mira, jo el que vaig portar al primer viatge que vam obrir al museu va ser, evidentment, les peces que tenien que anar exposades en vitrines, que eren objectes relacionats doncs, amb ella pròpiament, no? Els guants que ella portava, d'aquests llars, aquests de Hilda, que diem, d'aquests negres, no? Llavors tenim, bueno, moltes coses, tenim hasta uns cabells autèntics de la Marilyn Monroe, tenim, bé, tots els que veniu a veure al museu ja sabeu que sabates, tenim moltes coses que havien sigut de la Marilyn, no? I en acabat m'hi ha portat també la biblioteca, tots els llibres. Els llibres jo considero que és la part més important en quant a col·lecció única al món. És considerada la primera, o sigui, la biblioteca més important arreu del món dedicada a Marilyn Monroe. I això està aquí al museu, i els visitants la poden veure i inclús la poden consultar en visites abans prèviament concertades, no? Però havia quedat per portar tot el que fa a la biblioteca, tot el que són publicacions de diaris, revistes, tot el que és paper imprès, aquest material que segurament que la gent no veurà en el museu, però sí estarà arxivat, està dintre del que són els nostres arxius, i si cal algun dia, hasta per nosaltres mateixos, podem consultar-ho les vegades que ens calgui. I això fa un conjunt de... És que jo m'atreviria a dir de més d'un milió de documents, eh? Vull dir, és que és algo... Pensa que jo m'agrada també recalcar la figura del Josep Maria Gavín. Josep Maria Gavín, aquí a Sant Cugat, és molt conegut, és un arxiver que vivia, perquè ara ja fa poc abans del coronavirus se'n va anar d'aquí i vivia a Vall d'Oreig. Jo amb ell tenia molta amistat, i el Josep Maria Gavín, tot allò que sortia de la Marilyn m'ho guardava per mi.
Però això estic parlant també de fa 30 anys, eh? Vull dir que no estem parlant de 2 dies. I, clar, tot això, més el que acumulava, el que acumula qualsevol col·leccionista, doncs, bueno, fixa't tu la quantitat de coses. Clar, Frederic, potser molta gent no sap que aquí a Sant Cugat tenim aquest museu dedicat a la Marilyn Monroe, no? Però sí, a Sant Cugat hi ha un museu dedicat a la Marilyn Monroe, precisament, a més, a Cal Gerrer, davant del monestir. Jo us diré que ara que dius això, evidentment, que tots aquells que no heu vingut encara, ja tenim el museu obert, podeu entrar, la sala és molt gran, no us topareu amb ningú més, i aleshores, i si no, doncs espereu doncs aquesta presentació del llibre que farem ara, que ens sentireu parlar per la premsa segurament, i esperem que aquell llibre tingui un ressò internacional, perquè insisteixo que és un fet que marcarà un abans i un després, perquè en aquesta carta es diuen coses que no s'havien dit mai. Per tant, és molt transcendent amb la vida, amb la biografia de Marilyn Monroe. Perquè tu ho has dit molt bé, ja esteu oberts, però com heu viscut vosaltres des del museu tota aquesta pandèmia, aquesta crisi sanitària del coronavirus, aquest estat d'alarma que ens ha obligat a tots a confinar-nos a casa i, per tant, a tancar també el museu? Com ha sigut això Sí, per mira, vosaltres? gràcies a aquest confinament que dius tu, avui estàs fent una transmissió que no havíem fet mai, oi? D'alguna manera, des del museu jo estic parlant-te, cosa que sempre havia vingut amb tu en els vostres estudis de Televisió Sant Cugat. Per tant, agraeixo tot això que dius, jo trobo també que té el seu punt de fin, de dintre del mal, de tot el que ha representat aquest mal, doncs té el seu punt de tecnologia punta, no? Com hem passat nosaltres el confinament? Doncs mira, nosaltres hem de dir que no hem deixat de vindre aquí al museu, hem estat aquí a l'oficina, hem estat seguint, estat en contacte arreu del món, perquè nosaltres tenim contactes doncs, per tot arreu i, evidentment, la gent més propera també, i hem tingut aquesta sort de poder estar en contacte amb ells a través d'internet i, ja et dic, arxivant, guardant coses, acabant de coses que encara quedaven per resoldre del museu, cosetes que hem pogut fer a porta tancada, evidentment, no podíem tindre la porta oberta, però hem tingut la sort de poder seguir treballant aquí dintre i dintre del mal aquest, doncs mira, treure el màxim de bé que puguis, no? Com afectarà per això aquesta crisi sanitària en els museus Doncs privats? això hem de deixar de riure i de veure les coses tan divertides com una feina fa un moment i realment estem, no diré preocupats, perquè sempre et queda la il·lusió que et torni a la normalitat, tot plegat, no? Nosaltres havíem tingut la sort d'haver agafat un nom, hi ha una gent que ens venien, que ens venien gent de fora, amb autocars sencers, vol dir que teníem un gran nom, no? I ara amb tot això la gent agafa por d'anar als llocs aquests públics, llocs on veus tanta gent, i esperem que, mica en mica, la gent es vagi afiançant i que torni a trobar la il·lusió, que es diu, les ganes de tornar a participar en actes com aquí, no? Actes llocs que nosaltres cada dissabte fem algun acte aquí, a la sala d'audiovisual. I això ara ens comporta, això ho tenim aturat, i la primera cosa que farem serà aquesta presentació del dia, recordo, el dia 10 i 18 de juliol, que és un divendres i un dissabte. Esteu convidats, si algú de vosaltres ens està sentint, a vindre aquí. I bé, esperem que tot això, mica en mica, jo pugui vindre també a casa teva i puguem ens retrobar una altra vegada, que no puc per menys, ja que et veig i estem tots dos en pantalla, de dir als espectadors que jo m'he posat la camisa verda perquè tu venies verda, també. Anem de conjunt, eh? Ens hem posat d'acord. Verd és el color de l'esperança, diuen. Escolta, jo sempre m'agrada molt veure't perquè sóc un fan teu, ja ho saps. El dia que vulguis farem un club de fans dedicat a la meva persona. Mira, doncs Frederic Cabanes, avui els protagonistes sou vosaltres per aquests 5 anys de vida del Sí. Museu Cal Gerrer aquí a Sant Cugat. Moltíssimes gràcies. I t'esperem per una propera entrevista ja per parlar d'aquell llibre que surt el 27 de juny, ens has dit? Mira, sí, a partir del 23, aviam, el 27 de juny d'aquest mes, justos, el podem trobar, el tenim aquí a la venda, intentarem repartir-lo per les llibreries, però no sé encara amb quines dificultats es podem trobar, o sigui que a finals de mes, perquè si trobem a finals de mes aquest llibre està a la venda, i el dia 10 i 18 de juliol fem la presentació aquí al museu, que us esperem, si podeu venir també, perquè sigueu i pugueu en fi, agafar unes imatges del que es pugui fer aquí. Doncs, Frederic Cabanes, moltíssimes gràcies. A vosaltres.